Sí, es veu tot. Tot és plano general. Han tapet un d'aquí de Pilar. Sí, aquest d'aquí, el tercer. Però clar, ara bellugar-me a mitja actuació tampoc no ho vull fer. M'estimo més cagar-la tota sencera o adivinar-la. I ell va fer com si la càmera quedés estàtica en un puesto i anava girant al revés de com girar, no? Mira, ara passa per aquí i vaig donar tot. Em va encantar allò. Mare de Déu. Que anem tirats de cinc, Ojo, de Lleida ja són grandetes. Igualada ja farà un anyet que ha començat a remuntar de nou. No sé. Perquè fa 2 anys també perquè avui passem de fer la farola. I a l'hora que és? Està molt s'hagi post el sol. Sé que encara em queda molt per descobrir, però si em quedo aquí em creuré que ja ho sé tot. Aniré i allà on sigui aprendré de cada instant i tornaré cantant altres cançons. Sé que encara em queden noves ocasions, sempre és ara i encara em sento fort. I sabem que els camins tard o d'hora es van creuant, no estem sols, sols hi som si estem d'acord. Si estem d'acord. Però és que és ara just a l'hora en la que passen per la via les locomotores que es tiren fins al vagó darrer, donant voltes a les 4 estacions del temps. Però jo vaig i torno a peu com sempre i cada dia de la vida i en totes direccions. I cada nit puc sentir el ralentí de les revolucions quan acceleren i reverberen, desacceleren i enfio el vol. Sé que encara em queden un pilot d'amics, però allà on vaig hi he de marxar tot sol. Però tornaré quan s'acabi de complir el meu destí, tornaré quan s'hagi post el sol. Sé que encara em queda molt per
que encara em queda aprendre a estimar, més enllà del que esperi obtenir. Però marxar no serà una fugida en aquest cas, juro que ja m'enyoro i encara sóc aquí. Però és que és ara que sento la crida i és el senyal que esperava de fa temps. Però és que és ara just a l'hora en la que passen per la via les locomotores que es tiren fins al vagó darrer, donant voltes a les 4 estacions del temps. Però jo vaig i torno a peu com sempre i cada dia de la vida i en totes direccions. M'incorporo cada nit al mateix ritme del motor que accelera i reverbera, desaccelera i enfila el vol. Però és que és ara just a l'hora en la que passen per la via les locomotores que es tiren fins al vagó darrer, donant voltes